benvinguts a una nova edició de Cuina de Prop. Avui m'acompanya ja tot un conegut en aquest programa, que és l'Alfredo, de Cantona de les Barriques. Benvingut. Bona tarda. Avui, abans de començar, li he dit, Alfredo, digue'm, descriu-me el plat d'avui. Com el podem dir? Que és mediterrani, oi que sí? Sí, sí, és una mica mediterrani, perquè farem servir coses que són de la terra. Uns tomàquets, ceba, unes gírgoles, un birranci, una miqueta de panses, unes gambes, una mica de bacon, per fer un plat que és totalment una miqueta com per marcar el fin de l'estiu i el començar d'una altra temporada. Un plat català, un plat casolà, estem parlant molt del plat, però no hem dit encara què cuinarem, eh? Avui farem un canaló de bacallà farcit de gambes, panses, i acompanyarem amb un saltellat de gírgoles i tomàquet pelat, com cassé de tomàquet. De moment m'agrada molt el que estic escoltant. Com sempre, l'Alfredo ens ha passat una llista, ens ha dit: Laura, aneu a comprar tots aquests ingredients que necessito, el Condis, i nosaltres, com bons pinxers que som, hem anat. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. L'Alfredo, de la Cantona de les Barriques, ens ha encarregat que vinguem al Condis de Collfabà a comprar els ingredients pel seu canaló, que ens ha dit que és allò més mediterrani. Anem a buscar-los. Hola, tornem a estar aquí. Bon dia, què tal? Necessito bacallà per avui. El vol salat? Sí. El tens aquí mateix? Doncs mira, agafarem aquest mateix. Moltes gràcies. A tu. Que vagi bé. Adéu. Bon dia. I pel farcit de canelons, gambes. I per l'embolcall del canaló, pasta bric. Pel llit dels canelons necessitarem tomàquet, una mica d'api i ceba. El plat d'avui són canelons de bacallà farcits amb panses i, per tant, agafarem panses. I per la salsa dels canelons, bacó. I per la base, gírgoles. Per la beixamel i la salsa necessitarem llet per la primera i nata per la segona. Per donar-li consistència a la beixamel, farina. I per acompanyar un toc català, vi ranci. Nosaltres ja tenim tots els ingredients i estem preparats ja per anar a la cuina, així que me'n vaig corrents. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Vernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. Doncs ja tenim els ingredients i ara si anem a repassar de nou aquests ingredients un per un. Molt bé, doncs. Mira, per fer el que és el canaló farem servir el que és una pasta filo, que és una pasta molt fina, que se fa servir molt per fer aquest tipus de canelons o el que sigui, i també postres. Després, per el farcit farem servir una miqueta de ceba tendra, les gambes, una miqueta de les panses, la farina i una miqueta de llet per lligar. I a part, cuinarem aquest tomàquet que pelarem, lo farem en petit de dado, és un concasset de tomàquet, sí, amb les gírgoles. Perfecte, ja va. També allà veig un birranci, sí, oi que sí? Sí, un birranci que és per una miqueta per levantar el que és el saltellat que farem de les gírgoles i el tomàquet. Perfecte, doncs ara sí, anem a començar ja a fer aquest plat. Sí. Abans de començar, Alfredo, nosaltres que som molt previsors, hem posat aquesta aigua ja a bullir, no sé si l'hem de baixar mica. No, ha de bullir una miqueta perquè quan tallem els tomàquets se puguin pelar ràpid. Perfecte, doncs molt. Comencem. Perfecte. Comencem amb la ceba, no? Sí, tallarem una mica la ceba. També un ingredient sempre bàsic en quasi tota la cuina catalana, no? Exacte, i fundamental en quasi totes les bases i els fondos, el que són les preparacions, no? I tant, no sé què faríem sense la ceba. Això sí, no plorarem gaire, tallant-la. Bueno, té els seus secretos, però bueno, sí. Sí, algun secret per no plorar? Sí que ens puguis explicar. Bueno, com feia Arguiñano, unes santiparres. No. Més senzill no, no? No. Com és que ploren els ulls amb el contacte amb la ceba? Perquè porta un àcid, molt àcid, i això el contacte amb l'oli que té, sí, com diu, se levanta, i això fa que el contacte amb els ulls... Plori, no? Exacte, lagrime. Bueno. Hi ha altres ingredients que també facin aquest fenomen, diguéssim? Quasi totes les que són aliàcies de la família de la cebolla te fan aquest efecte. Quasi tots, eh? És a dir, que ja ho saben, si ploren és algo totalment inevitable i s'ha de plorar, no? De tant en tant, que tampoc passa res, eh? No. I més si es perceba, perquè és tot per una bona causa, eh? A més, ja quan ja passes un temps a dins de la cuina, ja com... T'acostumes? Home, i tant. Sí? Home, i tant. Tot en aquesta vida és acostumar-se. Sí. Perfecte. Mira, aixecarem una miqueta més el foc d'aquí. Sí. Anem a pujar, no? Si vols, ja ho faig jo, no et preocupis.
El que sí que crec que et baixaràs una mica és... No, és que no? Ja la farem servir ara mateix, ja veuràs com ho fem això. Deixarem la ceba allà. Perfecte, i ara sí que anem amb el tomàquet, aquests tomàquets vermells. Exacte, mira, farem una creu aquí al cul del tomàquet, veus? Una creu, oi que sí? Sí. Ja veuràs per què. Ara suposo que veurem... L'explicació que té. O sigui, res és per casualitat, a la cuina. No. Ja tot medialment està pensat. Bé, ara posarem sí. Els tomàquets. En aquesta aigua bullint que hem posat aquí. Fa una estoneta. Uns 5 tomàquets posem 5. Nosaltres. Sí, massa o menys, per tenir massa o menys... Perquè estem, aquest plat que estem cuinant avui, per quantes persones són? Mira, aquí farem més o menys una preparació, més o menys, si no surten 4 canelons, més o menys 4 persones, que pot ser un segon, i si vols poses més quantitat i ja tens un segon tranquil·lament. Contundent. I si no, un primer també tranquil·lament. O un aperitiu. O un aperitiu. Un brunch, no, que també es fan ara, no? Ja, però és una miqueta més... mira. Aquesta saltejat de ceba, no? Sí, també... deixarem que cuini una mica. Alfredo, m'has dit, fem una creu en els tomàquets. Sí, i els posem a bullir. Per què? Perquè mira, ara quan ho traiem d'aquí de l'aigua calent, posarem una aigua freda. I això ens ajudarà a pelar. Això ens ajudarà a pelar el tomàquet. Ostres, això és un truco... Bueno, això a la cuina s'utilitza molt, eh? Sí? Sí, això a la cuina... Per aquest tipus de preparació, sí. Si tu mica uns tomàquets que tinguin una miqueta durs, no es quedin madurs, els tomàquets que tinguin durs, perquè no s'ajuden. Sí, el secret és fer-los una creu, bullint aigua calenta i després els passarem directament en aigua freda. Mira, veus que ja comença. Sí. Veiem que la pell ja està començant a sortir sola. I ara en aquest bol d'aigua freda, oi? Exacte. I d'aquesta manera imagino que quasi sola es anirà traient tota la pell. La pell, sí, exactament. Perquè els tomàquets sempre millor sense pell. Bueno, depèn. Depèn. Sí, espera, que aquí tenim un problema. Sí. Ah, exacte. Posarem per aquí, ho tirarem fent servir. I ara els deixem... Quanta estona, més o menys? Ja, en 2 segons ja... Ja ho tindrem, no? Exacte. Mira. Perfecte. Posarem aquí una miqueta un altre foc. Sí, tu puc, et fico... I mira. A veure... En principi això ja està. Tu està al màxim, però te'l baixo una mica. Sí, el baixes ja. Mira, baixem una mica. Veus el que hem comentat abans? Quasi sol. Exacte. Això és una tècnica de cuiner, eh? Que havíem après. Esto es lo primero que t'ensenyen a les cuines, al col de les cuines. I... És com pelar un tomàquet de manera senzilla, no? Sí, per aquest tipus de preparacions. Per què? Perquè quan trobes a la pell a qualsevol cosa, és com que no agrada. Llavors, així és que tot el que menjaràs sense la pell, i és molt i és millor. És molt millor. És més fi, és més treballat, és diferent. Per a una manera no pot fer això, però si dius... Mira, per un plat calent a vegades és el més adequat. És millor, no? Per què? Perquè la pell és una miqueta com trobes, quan trobes un tros de pell no és agradable. Doncs mira, en què? En un minut? Menys d'un minut? S'ha ja fet aquests 4. Ara, els tallarem i els deixarem ahí una miqueta a part. Ja tenim una part d'aquests canelons, a veure si ho dic tot correcte, canelons de vaca allà farcits amb gambes i panses. I panses. Aquest pla català, mediterrani, casolà... Sí. Mira, si doncs... No, mira, no? Traiem el que és la part del mig, així ja no la tenim. Aquests 5 tomàquets, no? Perquè aquest tomàquet, Alfredo, l'utilitzarem en la base, és un acompanyament... Sí, farem un saltejat entre les gírgoles i el tomàquet aquest perquè sigui el reposo del canaló. Posarem sobre el canaló. Ja veuràs quan termino el plat. Està com en llit, no? Exacte. Aquest l'hem terminat, deixem fora. Ara sí, si vols, dona'm, ja. Molt bé. Ho deixo aquí. Nosaltres continuem amb la ceba. Sí. Alfredo, és una cosa que sempre et pregunto, però en cas que algú no volgués tomàquet, etc., es pot canviar aquest ingredient? I totalment, si ho pot fer amb ceba i les gírgoles, solament les gírgoles, solament no sé, un tipus de verdura, que no t'agrada la ceba o el tomàquet, fas un altre tipus de verdura. Es pot canviar, no? Home, i tant, sempre. El bacallà ja no, perquè si no ja canviem el nom de...
ja canviem... Del plat. Exacte, ja... Perfecte, ara tallem el tomàquet, no? Ja. Per fer aquest saltejat. Sí. Traiem el cor. I utilitzarem en aquest cas el cor? No, el cor no. No. Els deixarem fora. I utilitzarem la part externa, no? Exacte. D'aquests tomàquets que, com hem comentat abans, no? Sí. Doncs nosaltres, mentre l'Alfredo es dedica a tallar aquests tomàquets, després farem aquest saltejat, fem una petita pausa, tornem re en un momentet i continuem preparant aquest plat, com he dit, mediterrani casolà. Fins ara. Aromes potents, crostes cruixents, molles cremoses i sabors d'abans i de sempre. Són els pans de Torris. I ja tornem a estar aquí amb l'Alfredo de la cantonada de les Barriques, amb aquest tomàquet que ara l'estem netejant, no? I que sí? Sí. L'estem netejant per deixar-lo ben net, hem tret tot el que de dins, tot el cor. Com podeu veure, el tenim ja aquí. I ja està tot preparat. Tot això preparat, ja. Ara, un altre si fora, cop cap a mi. Netegem una miqueta el que és la taula. I ara, ja tenim la ceba aquí, més o menys, que ja està, comença a durar-se. Sí. I ara tenim un color, agafarem el que són les gambes. I també les tallem, no? Sí, les picarem una mica. I és una cosa que, bueno, acompanya molt bé. Perfecte. Posem aquí dentro. El foc separat. Sí, foc necessitem... Aquí, aquí. Aquest d'aquí. Que no pari. Doncs vinga. Al màxim. Aquest sí, perquè ara ja no para. Aquests ara ingredients. Aquí una miqueta. Això és una cosa que preparem al restaurant. Sí. Que és una miqueta d'all i julivert, junt. Una combinació interessant, eh? Ja, perquè més o menys dona un sabor una miqueta de l'all i el julivert, que sempre acompanya també el que són les bases. Ja tenim les que són les gambes. Les panses és un bon acompanyament, sempre, a la cuina? Bueno, la recepta és aquesta, és aquesta i em provarem a veure com queda. Les panses s'utilitzen molt aquí a Catalunya a l'hora d'acompanyar molts plats, no? Ja sigui per a platos principals, ja sigui per a entrants, ja sigui per a postres. Sempre has d'educar la utilitat que tenen de la que és la cuina, o el que tu li vols donar. La farina, no? Una miqueta de farina, sí. És com comença a lligar-se. Sí, ja comença a ser contundent i ja es veu una massa... Exacte, perquè... Ara... Recordem que aquesta massa, jo li dic ara llet. Sí, una miqueta, perquè veig. Esto es pesarà una miqueta. Més o menys, els espectadors que ens estan veient a casa, quanta llet s'ha de tirar, no s'ha de tirar, com es pot calcular? La bechamel, mira, per cada... Depèn la densitat que tu vulguis de la bechamel. Ara, ja ho tenim, veus com ha quedat? Sí. Aquí farem servir una miqueta de sal. Aquí tenim la sal. Ja fa olor, eh? Ja començo a olorar aquest plat, eh? Ja s'ha de dir. A veure... Ja comença a fer xup-xup. Sí, ja, ara ja, acto seguit, mira. Bacallà, no? Posem el bacallà, que som el llom de bacallà. Que és l'ingredient principal, podríem avui dir, el sí. Protagonista d'aquest plat d'avui, no? El bacallà, important, de salat. Sí, exacte. Sempre, no? Per aquesta ocasió, sí. El bacallà també és un ingredient que es poden fer moltíssimes coses. Te dona molt de joc a la cuina i és important que sempre se treballi de la millor manera perquè trobis que el bacallà sigui una coseta molt gustosa i no que sigui una cosa seca, no? Llavors, això de cuinar els bacallà i cuinar-los, això ja ha passat de moda. Sí, no? Ara és més fàcil tot, més pràctic. Se cuina sempre a baixa temperatura perquè suelte tota la gelatina que porta. Se busquen receptes que siguin, que el bacallà sigui
el plat principal o l'ingredient principal. Veus? Ara. Sí, que el bacallà no és tan sols per Setmana Santa, no? Exacte. No, és per tot l'any, i benvingut sigui. Amanides, bacallà confitat, bacallà d'allà, 50.000 receptes. Mira, avui farem un canaló de bacallà. Exacte, és a dir, deixem una mica el canaló tradicional, que també està molt bé i ens agrada moltíssim, i anem a innovar una mica la cuina, que també s'agraeix de manera fàcil, que no és ni complicat ni res. Deixarem una miqueta més al foc. Mira. Doncs ara anem cap a aquestes gírgoles, aquests bolets, que seran també part important en aquest plat, un acompanyament, exacte, podem dir, quasi perfecte. Bueno, buscarem el matrimoni, que ligui una cosa amb l'altra. Amb les gambes i el bacallà, no? Mira, ja tenim ahí l'oli. Uh-huh. Una paella a part, no? Sí. Esto ya deixem aquí que està reposant una mica per fer els canalons, ja veràs com ho fem els canalons. Això aquí hem de dir que ja sense foc, oi que sí? Els dedos, ja està, hem ja deixat reposat. Reposar. Doncs ja tenim aquestes gírgoles. Ja tenim saltejades, posem això aquí. Per fer aquest plat, com hem dit, innovador, eh? Que sempre, bueno, si sí, allò que tens convidats a casa i vols quedar bé, bueno, és un plat a tenir en compte. Sí. Per tenir en compte, és fàcil, és ràpid i a més, a l'hora de tens tot preparat, poses, armes el canaló i ja ho presentes, que és molt fàcil, és molt fàcil. Tornem ara als tomàquets, no? Tenim aquí el que és... els tomàquets amb les gírgoles, no hem dit? Exacte, sí. Per fer aquest llit en què sí, se va, col·locarem on, sí, el canaló, oi? Sí, exacte, on reposarà el canaló. A la cantonada de les barriques, aquest plat, suposo que el podem trobar, no? Exacte, esto, fem coses, plats, i els posem una temporada i els traiem, com a tots els restaurants, i van quedant els que més t'agraden, i el restaurant és més d'etapes. Però, bueno, els caps de setmana tenim un menú que fem tot aquest tipus de coses. Anem provant i, bueno, sempre arriba l'estrella, no? I tant. S'ha d'anar jugant, no?, també, amb la cuina. És que si no t'agrada... Mira. Perfecte. Mentrestant s'ha de dir que també tenim el forn preparat, oi que sí? Sí, perquè el canaló hi ha un segon. Mira. Posarem una miqueta de sal. M'agrada molt visualment, eh? No sé si els nostres espectadors ho poden veure bé, aquesta combinació de tomàquet i gírgola, aquest vermell amb marró, no? Mira, farem servir una miqueta del vi ranci. Uh-huh. Deixarem reduir això. Sí. Quan parlem de cuina de reduir, a què us referiu ben bé? Són 3 minuts, veus com ja s'ha obrat l'alcohol que porta el vi, sí, i ara ja queda el suc només, ves? Perfecte. Ja, més o menys, ho deixem fora. Ara el que parlem, posarem aquí, serà una altra paella. Uh-huh. Aquí, per una miqueta de salsa, sí, hem agafat una miqueta de bacon, uh-huh, i l'hem passat per la paella, nada més. Perfecte. I aquí lo tenim. Posarem aquí una miqueta més, uh-huh, amb aquesta quantitat per als canelons. Perfecte, també necessitem una, foc. Una miqueta sí, de foc allà, aquí ja lo tenim. Això ja, quan ho reduïs una miqueta més, ja ho tenim. Ah. Esto ya lo tenim, aquí le posarem una miqueta de nata que es redueixa i ja tenim nata per ensamblar. Nata líquida, no? Pel, sí, pel una que nata. Estic veient. Exacte. Vale, nata líquida. Ja lo tenim per emplatar. Va. Una miqueta de reducció. Mm-hmm. Ara que ja hem après reducció ja sabem el que és. Posarem una miqueta de pebre també. Aquí farem l'últim retoque. Aquí ja està també fent, està bullint, ja. Exacte, ja quan ja la dueixi ja el tindrem. Doncs abans de continuar, si et sembla, uh-huh, Alfredo, anem a... A repassar una miqueta. Abans de repassar, anem a conèixer, perquè ara farem els canelons, però tu saps que tenim una secció que és la de l'ou ferrat. I tu ja ho vas fer, oi que sí? Sí, jo ja... Apuntats a la llista, ja? Ja, jo he participat un parell de vegades. Sí? Sí, sí, sí. Doncs anem a veure qui ens ho fa avui. Polleria Simmà us ofereix aquesta secció.
Doncs ja tenim qui ens farà aquest ou ferrat, que és el Juanqui, que potser molts d'aquí Sant Cugat també el coneixeu, oi que sí? Igual sí. Igual sí. Jo he de dir que a mi em va fer un tatuatge, eh? A meu. Doncs, Juanqui, va endavant, agafa l'ou. I a veure què sale. A veure què sale. Bueno, sí. Doncs vinga, anem a veure què tal. Amb crosta i tot, eh? Vull dir, és una mica té de tot, aquest ou. Sí, aquí. Anem a intentar treure la crosta, per si no ho estan veient els nostres espectadors, a veure si és possible. I de moment no se'ns ha trencat, que això ja és molt. Un palet de sal. Un palet de sal. Què t'assembla? Home, jo el veig millor. És que tu no has vist el que vaig fer jo. No. Clar, no. Clar, és que ell no sap el que a mi em va sortir, però em va sortir pitjor que aquest. Anem a fora. Mira. Ara l'all. Ja està? Ja està. I una mica de color. Una mica de coliandre. Doncs aquest és l'ou ferrat que ens ha fet el Juanqui, que és un... Com el podríem titular, anomenar... S'ha hecho lo que se ha podido. Doncs això, un ou ferrat que s'ha hecho lo que se ha podido. Joieria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.joieriasimma.com. I nosaltres tornem, ja que estem a punt ja de fer aquests canelons amb aquesta pasta filo, no? Que se li diu. Exacte, mira, ja tenim aquí la massa preparada. Posarem lo que és el farcit del canaló que hem fet. Que recordem que porta ceba, porta panses, porta gamba, porta farina i llet. Llet, exacte. Per fer aquest farcit. Ens col·loquem així. Fa una olor boníssima, des d'aquí. Veus com han dit, que no quedi... Si tuvés una miqueta més fred, estaria més cuellat. Però bueno, està a la temperatura que té, lligarem el canaló. Ben enroscat, no? Exacte. Has posat diferents fulles de pasta, pel que he vist, no? És millor posar-ne dos, tres... Dos, normal, exacte, sí. Ja tenim el primer canaló. I ara anem a acabar aquest segon canaló de bacallà farcit de gambes i de panses. Exacte. Ara ho he dit al revés de davant. No passa res. Però l'ordre dels factors no altera el producte, no? Perquè, com hem dit, el bacallà és el protagonista d'aquest plat. Fundamental. Fundamental. Deixarem una miqueta, hem preparat dos. I fem el mateix procés. Vigilant això sí que la massa no se'ns en vagi, no? Exacte, si tuvessis una miqueta més freda seria més maleable, més fàcil, però bueno, això és el que té. Per tant, des de casa recomanem que el deixin reposar una estoneta, sí, no? Home, és que es refredi una miqueta. Esto lo juntarem, lo posarem aquí dins. Ara. Ja tenim aquests dos canelons. Exacte, que anem al forn. Anem cap al forn, a quants 180 graus? 4 minuts. 4 minutets, per tant, molt ràpid de fer. Exacte. Doncs deixem aquests canelons, com ha dit l'Alfredo, 4 minuts a uns 180 graus, per tant, ràpid. Mentre aquests canelons es fan en el forn i abans de tenir ja aquest plat emplatat, anem a preguntar-li nosaltres al Marià Rosàs quin vi ens recomana, en aquest cas, quin vi o quin altre tipus de beguda ens recomana per al plat d'avui. Anem a veure-ho. Avui, per acompanyar aquest fantàstic plat, us proposem un vi de l'Empordà, una miqueta d'aire fresc, una miqueta de tramuntana i un punt salí superinteressant. Us presento el Cap de Creus, mai millor dit. Com el seu nom bé indica, és un vi que els seus ceps, les seves vinyes, estan situades a la vessant nord del Cap de Creus. I està elaborat per un celler molt petit que porta el nom del seu propietari, que és Joan Sardà. Què podem destacar d'aquest vi? Doncs el que us he comentat, no? En primer lloc, aquest caràcter salí, perquè les vinyes estan a peu del mar Mediterrani, per tant, amb l'efecte de la tramuntana, aquest efecte salí sí que l'acabem
trobant lleugerament dintre del vi, i després també doncs, perquè en Joan Sardà el que ha fet ha sigut recuperar una varietat autòctona de la zona, que és la Lledoner, i que en aquest cas ens dona un nas molt interessant en aquest vi. No és només, no és només el cupatge de Lledoner, sinó que també fa servir una mica de Samsó, entre cometes, la carinyena coneguda. Val? Per tant, aquest és un vi doncs, que, tot i que a priori podria semblar potent, en nas trobem... Bueno, és un perfum, per mi el trobo... És un nas que realment, doncs, si ens parem a olorar-lo, realment trobem doncs, aquest punt de fruita vermella, però molt ben integrada. Té un punt de 4 mesos, aquests 4 mesos de fusta, doncs realment el que ens aporten és aquesta complexitat, aquest punt de vainilla, aquest punt de pebre, doncs que el fa molt, molt interessant, molt seductor, i que realment doncs, a mi particularment m'emociona. És un d'aquells vins doncs, que no és tan pla, sinó que ens aporta una miqueta més de vidilla. Val? Llavors un altre vi doncs, que si el provem en boca, doncs trobem que és un vi, el que comentava, no? Molt afruitat, fruita vermelleta, maduixa, gers, amb un punt d'aquesta complexitat de vainilla doncs, que li dona estructura, li dona volum, però sense ser una cosa molt, molt voluptuosa. Per això, amb aquest pla doncs, que considerem una miqueta més lleugeret, doncs creiem que és un vi negre que fins i tot i que porti peix, és molt i molt recomanable. Bé, així doncs tenim un vi mediterrani, fresc, salí, però a la vegada afruitat, i amb un punt d'estructura i de cos que ens permet aguantar molts entrants i molts fins i tot primers plats. Bé, fins aquí la recomanació del dia. Espero que la disfruteu moltíssim. És un vi doncs, bueno, diferent, poc conegut, i que espero que us sorprengui. I com sempre, salut! Doncs ara sí, anem ja cap al forn, perquè crec que aquests canals yeah. demanen sortir, eh? Exacte, ja. Com mira. Veus, la massa ja ha tomat sí. consistència i han quedat una miqueta... Torradets, també. Exacte. Deixarem aquí. Agafarem l'espàtula. Uh-huh. Han quedat també sellats, no? Sí, veus, estan cruixent, veus? Uh-huh. Deixarem aquí reposant. Esto lo posarem cap allà per que no es cremen. Sí, que això crema. Exacte. Que recordem que els canelons estaven al forn durant 4 minuts a 180 graus. Més o menys, eh? Si no són 180, si no són 4 minuts, pot ser 5. Cada forn és un món. Exacte. Per tant, cadascú coneix el seu forn. Exacte. Com havíem dit abans, uh-huh. mira, farem servir el que és. Farem dues presentacions. Uh-huh. Aquest llit, no?, de gírgoles amb tomàquet. Exacte. La presentació s'ha de tenir sempre molt, molt, molt en compte. I faràs dues presentacions, has de comentar. Exacte, mira, perquè vegis més o menys... Totes les possibilitats que ens dona. Bueno, és una miqueta el joc, eh? Veus, mm-hmm. això ja ho tenim. Sí. Per allí. Ara tallarem el que són les puntes. A part aquest soroll, cruixent. Cruixent, no? Les puntes les tallem per algun motiu? Per a la presentació, que no quedin les parts que estan més seques. Uh-huh. I ara tallem en parts, no? Exacte. I aquest al mig. Espàtula. I aquesta és la primera presentació que ens està oferint l'Alfredo. 3 canelons en 3 llits. I després aquest. Fem aquest primer. Aquí. I aquí. Perfecte. Tenim el plat ja quasi, quasi acabat, oi que sí? Sí. Falta el toc final, que és amb aquesta salsa. Exacte, que era el bacon que hem preparat. Comentàvem, Alfredo, mentre veiem el Maria Rosàs, que aquest plat deu ser una explosió, no?, que se li diu de textures, amb moltíssims sabors, perquè hi ha molts ingredients i bastant diferents entre si. Exacte.
marquen el que són la tendència del plat i el fort que és. És una miqueta de cebollí. Perfecte. I ja el tenim a punt? Ja el tenim a punt. Ja el tenim a punt, això sí. Ja saps, Alfredo, que abans d'anar-nos ja a provar-lo, que tenim moltíssimes ganes, repassem els ingredients, són molts els ingredients que hem utilitzat. Avui hem fet una recepta que és una miqueta fàcil, però a la vegada té una miqueta de complicitat, que bueno. Per tant, dificultat mitja, no? Li podem ser. Fàcil, mitja. Exacte. Hem començat... Hem tallat la ceba, l'hem tallat, l'hem rehogat una miqueta amb oli, l'hem afegit el que són les gambes, després les panses, hem fet el que és el ruc amb la farina, l'hem afegit el que és la llet, i després, ja quan s'ha refredat una miqueta, el bacallà tallat. Això per una banda. Després hem tallat el que és les gírgoles de dovet petits, el tomàquet con cassé, l'hem saltejat una mica amb sal i pebre, i després hem reduït una miqueta de nata con el bacon. Perfecte. I aquí tenim el que són els canaló, dues presentacions i un segon plat que, bueno, jo penso que agradarà molt. Aquí també deien els nostres companys que és un plat ideal d'aquests dissabte, diumenge, que tens tota la família a casa, que tens els amics. Escolta, doncs anem a ser originals, anem a quedar bé i anem a fer res. Recordem el nom d'aquest plat, que són canelons de bacallà. Amb panses. Amb panses i gambes. Bueno, i panses i gambes. I gambes. Així que ha arribat ja aquest moment que tant ens agrada i nosaltres ens traslladem per provar ja el plat. Doncs ja tenim aquí aquest plat, aquests canelons de bacallà farcits amb panses i gambes que ens ha fet l'Alfredo i que tenim moltíssimes ganes de tastar, oi que sí? Abans de començar em deies, no? Quan vagis a provar, explica'm ben bé com s'han de menjar. Com sempre, que és d'agafar una miqueta... Jo m'ho va dient, si et sembla bé, i ho vaig fent. Agafes una miqueta del que és la salsa, la crema, el farcit, el canaló i el que és el pis de... És a dir, faig així, no? Una miqueta de tot. Tot junt, no? Que puguis aprofitar totes les coses. Que abans quan cuinàvem, ho dèiem als espectadors, no? aquesta barreja de textures que deu ser impressionant, perquè hi ha molts ingredients. Exacte. No sé si t'he fet una destrossa o no. No, tranquil. Puc provar-ho, doncs, permís per provar i et dono una nota i tot. Exacte. T'ho fes. Tira endavant. Doncs la veritat és que està molt, molt bo. Ara no ho dic en broma, és un dels millors canelons que he provat mai, és molt original i està molt bo. Molt bé, doncs. Així que brindem amb aigua, però brindem. Perfecte. Bon profit. Igualment, gràcies. Okay. Está muy bueno. Doncs sí. Aquí. Ah, no, ens estem barallant amb el foc. Sí. No sé, aquest, no? Aquest en tres. Tres. I los dos en tres. Uno, dos, tres. I los dos en tres. Ja està. I ara este. Aquest. Molt bé. Ja està. Veus que se mantingui ahí? Molt bé.